Si els estats fallen, però hi ha ciutats que en qualsevol cas han trobat els recursos i la manera d'ajudar les persones que fugen, com és el cas de Lampedusa, com és el cas de Lesbos, enteníem que era la nostra obligació ajudar també en aquestes ciutats. Volem cooperar per alçar la nostra veu conjuntament a Europa, per animar altres ciutats també a sumar-se a aquesta cooperació directa entre ciutats, perquè no podem esperar més als estats.